Bon dia, bona tarda, good morning, good afternoon. Today we're going to talk about the future tenses in English. Not the future tense, but the future tenses. Perquè en realitat en anglès no és que hi hagi un únic futur, sinó que podríem dir que n'hi ha tres. Alguns podrien dir que n'hi ha quatre, és possible, però de bàsics n'hi ha tres. Després, i això ja ho anirem complicant, es farà una miqueta més difícil, però veureu que tampoc és que hi hagi molta complicació. Us explico una miqueta quins són aquests tres futurs. Let me talk to you very briefly what these three types of future are. Number one, the basic future, el que podríem dir el futur bàsic, el futur simple, és el verb modal will seguit d'un infinitiu. Senzill, perquè el verb will mai canvia. És I will, you will, he will, i després l'infinitiu. He will visit me, you will visit him, he will visit her, per exemple. Vull dir que és superfàcil. Aquest seria el primer. I normalment en aquest li diem el futur general, el futur bàsic, el futur simple. Aquest seria el primer. Number two is a structure. És una estructura. And this structure is the verb to be plus going to plus an infinitive. És una mica com vaig a fer alguna cosa, anirem a estudiar, o demà anem a llogar unes bicicletes, que seria com llogarem unes bicicletes, visitarem a qui sigui, etc. Però oi que en català també de vegades s'utilitza el vaig a fer una cosa amb la sensació aquesta de que és en el futur? Doncs l'anglès també la té. Ara, això sí, hi ha molta gent que quan diuen el be going to, llavors comencen I be going to study. Jo ara em posaré a estudiar, o ara estudiaré. Compte. Quan diem be, fem el favor de conjugar-lo, no? I llavors la conjugació del verb be, és, doncs, depèn de qui sigui el subjecte, am, is o are. I suposo que això es veu clarament, no? Per tant, en comptes de I be going to buy a present for you, doncs seria I am o I'm going to buy a present for you. Vaig a comprar-te un regal, on tenim el be en forma de I'm, el going to, and the infinitive, buy. Molt bé. Anem al número 3. I el número 3 és una mica polèmic, perquè no és will, no és el be going to, recordem will, el bàsic, be going to és un altre futur. I el número 3 és el present continuous. Però no havíem parlat de que el present continuous s'utilitza per descriure les coses que estan passant ara mateix, com I am talking to you, I am recording this video, I am doing this now. Sí, teniu raó. El present continu s'utilitza per parlar de les coses que estan passant ara o per parlar d'aquelles coses que hem quedat de fer en un lloc, en una hora segurament concreta, amb unes persones. El que diríem cites, appointments. Aquelles coses que ja no hi ha marxa enrere, que han de passar sí o sí. Com per exemple, this afternoon we're meeting John. Aquesta tarda veurem el John. El veurem. Present, continuous.
continuous. Aquesta tarda veurem en John. Per suposat que algú podria dir aquesta tarda veiem el John. Què feu aquesta tarda? Aquesta tarda l'anem a veure, veiem el John, o el veurem, el que vulgueu. En anglès es considera això un futur, i tenen raó de considerar-ho, i s'expressa d'aquesta manera. Bé, en aquest vídeo només volia explicar que hi ha 3 tipus de futurs. En el següent vídeo veurem quan s'utilitza aquest, quan s'utilitza aquest i quan s'utilitza aquest. Perquè en anglès no és que es pugui utilitzar aquest o aquest o aquest quan ens sembli, sinó que hi ha uns costums, hi ha unes maneres de fer que si ho volem fer bé, doncs en alguns casos haurem de fer servir això i en alguns casos haurem de fer servir això o això d'aquí. Depèn d'això que explicaré en el següent vídeo. Espero que això hagi estat una introducció i que hagi quedat clar que en anglès quan parlem del futur hauríem de dir de quin futur.